Aprofitem aquesta modificació per regularitzar un menor ingrés que tindrem de les llums de Nadal. Saben vostès que en el pressupost hi tenim una partida de llums de Nadal de 14.000 euros. Llavors hi ha una part de que poder la salvarem de 3.000 euros, però una altra d'11.000 euros que els botiguers aquest any tenen poques possibilitats amb tot el temps que han tingut que tancar i tot plegat de poder hi fer front. Llavors el que faríem seria, ara dotaríem aquests menors ingressos també per anar ajustant aquesta partida.